Bona tarda, com deien a la tele, benvinguts a casa vostra, jo ho dic més en sèrio potser, perquè crec que això és casa vostra tant com la meva, i primer de tot enhorabona als que esteu aquí i les expectatives que teniu en les properes hores, sobretot després del ponent, jo sé que no heu vingut per ella, heu vingut per una altra cosa, però en qualsevol cas, primer de tot, felicitats, perquè després ja se'ns repartirem, i després, moltes felicitats per estar aquí i tenir la sort de tenir... Igual se m'escapa Nacho, perquè com que ens coneixem de fa molts anys, en el professor Beltrán de Heredia, a vegades li dic pel seu nom de pila, però crec que tenim molta sort tenir en el professor Beltrán de Heredia amb nosaltres, perquè ens explicarà, ara ho comentàvem amb l'Oriós, crec que una nova dimensió del que heu estat treballant aquests mesos, de la protecció de dades fins on arriba i la privacitat, etc. Jo volia començar amb una broma, que és, no sé si heu vist... Gru o els Minions i companyia, sabeu que els que l'heu vist fareu que sí, i fan una convenció de villanos, i on fan a Las Vegas doncs una gran convenció de tots els villanos del mal, no? I jo m'imaginava que vosaltres sou aquests villanos, em sap molt de greu dir-vos-ho, però sou els dolents que no deixareu fer res a ningú, no? El de protecció de dades no em deixa fer això, no podem fer això per dades, no podem fer això per privacitat, i és bastant veritat, us toca ser els polis malos. Segurament en aquests mesos hem vist per què algú ha de fer de poli malo i per què està bé vetllar per la privacitat, per la protecció d'aquelles persones que tenen uns drets que poden ser vulnerats, etc. Però el que segurament ens hem trobat en els últims anys, i intento que no fer-te molt d'espoiler amb el que diràs tu, però ja no va de qui paga pel petroli del segle XXI, que deien que eren les dades, no? I si la paguem a costa d'uns drets o uns altres, això no diré que està resolt, però... Bueno, ho tenim bastant per la mà, tenim la vostra figura i altres de similars que intenten equilibrar aquests mercats i les externalitats que pugui haver-hi en la manipulació de les dades, però quan manipulem les dades de forma massiva, automàtica, en la, diguem-ho així, en l'esfera pública, ja no només en l'esfera privada, sinó en l'esfera pública, i relacionat no només amb els drets que podem gaudir, sinó amb la presa de decisió de presa de decisions amb qüestions tan fonamentals com la identitat pròpia, l'afectivitat. Per tant, ja no només un dret que podem tancar amb una capseta, que és no cal que sapiguem la talla dels mitjons a l'Ismael, sinó això que jo sé de l'Ismael i dels altres Ismaels, si ho tracto massivament, podem fer que el director de l'escola decideixi fer una cosa diferent de la que tenia previst fer? Podem fer que els votants d'un demos canviïn la seva manera de pensar o de fer o de vot, el seu sentit de vot, perquè hem pogut manipular les dades massivament i hem alterat la seva percepció de les coses, hem alterat els seus protocols per elaborar teories o per elaborar conviccions o opinions o afectivitat, dèiem abans. Ostres, això canvia les regles del joc, ja no és només... si la gent em podrà vendre una cosa que jo no volia i em convenceran perquè la compri, perquè tenen unes dades meves, o em posaran en la presó perquè un dia li vaig dir al rei que no era tan guapo com ell pensava, més enllà d'aquestes qüestions, que són molt importants, però és que estem anant molt més enllà, insisteixo, eh? I ara diria la paraula màgica, intel·ligència artificial, i aquestes coses ja la teniu vosaltres al cap, eh? Però és realment que el que en dèiem el patró del segle XXI fa encara no 10 anys o 15 anys, en els últims 3 o 4 anys, la preocupació ja no és què saben de mi i si em poden fer explotar al mig del mercat perquè, a més, han fet altres coses, sinó això, si tenim lliure albir, si realment som qui creiem que som, perquè les nostres percepcions, les nostres maneres de prendre decisions i les nostres decisions finals no només han vingut condicionades pel meu entorn, sinó per algú que, insisteixo, de forma massiva i automàtica i en l'esfera pública, per tant, no només en la privacitat, ha aconseguit massivament i automàticament alterar el curs de les decisions. I això és una passada. Això és molt animal. Jo vaig conèixer aquestes maquinacions quan parlàvem amb l'Ignasi de... I els jutges, una mica com a Blade Runner, no? I els jutges somien amb ovelles elèctriques, els jutges són sobirans del seu lliure albir, i quan condemnen o quan exoneren algú ho fan amb tot el criteri? O, com que aquell dia ha perdut el Barça, aquell senyor tindrà més anys de presó, o que, com que ha rebut un missatge, o com que massivament podem afectar les decisions a tots els tribunals alhora perquè el lliure albir no existeix, perquè les neurociències ens diuen que... etcètera, etcètera, etcètera. Aquí hi ha dues parts, que entenc que ara l'Ignasi... Una és
quines habilitats tenim com a éssers biològics, però l'altra és aquesta capacitat del còmput, no? De, el que vosaltres ara sou els no m'agrada com es diu en català, el cancerbero, sou els gossos que estan allà a la porta d'Hades, intentant que no passin coses. Resulta que el vostre paper, que era només que no ens coléssim uns quants gols amb alguns pocs drets que teníem així una mica compromesos, ara la vostra feina és molt més important. I és tan important com això, com vetllar pel lliure albir, per la llibertat de prendre decisions, per prendre decisions conscients, anava a dir objectives o racionals, això ens ho diran si pot ser, i per tant ho sento molt per vosaltres, però resulta que la vostra feina, que era important, ara és essencial i no podeu equivocar-vos mai. Dit això, li dono la benvinguda a l'Ignasi Beltrán de Heredia, que ara mateix és el degà, director d'Estudis de Dret, Ciència Política i Criminologia de la Universitat Oberta de Catalunya. Va fer ja una tesi doctoral sempre en els límits, no?, de què és el dret i què és la societat, en el seu cas va ser de l'impacte econòmic o l'impacte social de les lleis, si es fan bé o malament. I jo crec que sempre ha estat en aquest punt de... Ell és expert, com sabeu, en dret laboral, més que expert, és un referent espanyol, amb diferència, és una persona seguidíssima en el seu blog, en les seves ponències que fa, és realment una persona que tothom del món laboral se l'escolta, però ha transcendit la seva pròpia barrera perquè ha fet això, ha fet de dir, ostres, des del dret podem explorar alguna cosa més que les lleis i l'impacte que tenen les vides reals de la gent, i al revés, és a dir, si el dret és una construcció social que fem per ajustar la societat, si aquesta societat canvia radicalment, com sembla que canvia amb les neurociències, amb les dades, etcètera, etcètera, com ens ha fet això en el dret, no? Jo l'he demanat permís per seure, perquè no m'hagués fet tortícolis, per poder prendre punts sense que sembli que estic piulant o que estic fent altres coses, i ja està, el deixo amb vosaltres. Estic segur que el podeu interrompre i preguntar-li coses, si en teniu ganes, feu, perquè serà una xerrada molt interessant, i si no, us anireu a casa amb els dubtes. Nacho, moltíssimes gràcies. Molt bé, bueno, moltes gràcies, Ismael, per aquesta presentació. Cal dir que som molt amics, per tant... aquesta presentació tan generosa, bueno, estic molt agraït d'estar aquí, és un honor poder compartir aquest dia que tan important, i sobretot que l'agència pues, em doni l'oportunitat, no, de compartir tot un seguit de reflexions que des de fa uns anys a mi m'inquieten, no, i utilitzo la paraula m'inquieten perquè descriuen una amenaça inaudita. Podríem parlar, que ja us avanço, de la intromissió definitiva. No hi ha, segurament no hi ha res més intrusiu que el que avui espero poder-vos explicar, però abans, per poder fer això, us he de convidar a fer un viatge. Un viatge on us he de descriure un nou subjecte del dret, que és el jo inconscient. I direu, uau. Llavors, aquesta explicació, no, requereix tota una sèrie de passes, episodis, capítols, per després arribar al punt culminant, no? Per fer això, doncs, us vull convidar a fer un viatge en el temps. D'acord? Crec que està carregada. Està a l'escriptori. I ara no sé com... Perdoneu, eh? Aquí. Molt bé. Imagineu-vos un futur en el que tinguéssim uns anells que poguessin controlar la qualitat del son de les persones. Imagineu-vos un futur on regaléssim als nostres fills unes pulseres que capten el batec del seu cor i que podem establir una correlació forta entre l'acceleració del batec del seu cor amb el consum d'informació o com s'estimulen mentre juguen a un joc. Imagineu-vos un futur on tinguéssim samarretes intel·ligents, sostenidors intel·ligents, ulleres de nedar intel·ligents que monitoritzen, recullen tot un seguit de dades, mitjons que fan aquest tipus de paràmetres, cascos de motocicleta, bambes esportives. Imagineu-vos un futur on les rentadores tinguessin connexió wifi, les neveres, tinguéssim una cosa que es diu Rumba. Imagineu-vos aquest futur, no?, que va per casa i el primer que fa és mapejar casa vostra. Imagineu-vos aquest futur.
Imaginem-vos un futur on les maletes tinguessin connexió wifi també i l'aire condicionat, les llums, les cortines, l'humidificador, els interruptors, les teteres, les eines per vigilar o controlar els vostres fills, no? Tot això estigués connectat a internet, no? Imagineu-vos un futur que fos així, no? Imagineu-vos un futur on els cotxes estiguessin diguem, geolocalitzats i a més portéssim una mena d'eina que fos com una espècie de telèfon que tingués un giroscopi i a més un acceleròmetre, no? Que sapigués exactament si correu o no correu, si esteu tombats o no tombats. Imagineu-vos un futur també on a més l'espai públic comencés a tenir tota una sèrie d'instruments i eines que parametritzen tot un seguit de coses tan importants o no com tirar bé les escombraries en una paperera, no? Imagineu-vos un futur en el que tinguéssim una aplicació que pogués anticipar-se als vostres desitjos de què és el que voleu escoltar, què és el que voleu veure, què és el que voleu llegir. Imagineu-vos un futur on aquestes aplicacions poguessin controlar la vostra corba emocional al llarg del temps, no? I per tant sapigués, no?, que en el mes de juliol l'Ignasi Beltrán, pues, està on fire i el mes de desembre, pues, està una mica més trist, no? Imagineu-vos un futur en el que a més les relacions interpersonals les fessin a través d'un algoritme que digués que fas match o no fas match amb algú i que fins i tot arribessis a anar al llit amb aquella persona perquè la màquina prèviament ha dit que potser feia un match, no? Imagineu-vos un futur a més que tinguéssim tanta acumulació de dades en un processador de textos que fos capaç de llegir-vos el pensament i fer una cosa que es diu escriptura predictiva. Imagineu-vos aquest futur, eh? Imagineu-vos un futur on fins i tot ens atrevíssim a intentar predir el comportament de les persones a les presons. Imagineu-vos un futur en el que jo tingués un assistent, no? Malgrat que jo mai deixaria posar un micròfon de la policia a casa meva, imagineu-vos un futur on no tinguéssim cap problema d'instal·lar un micròfon d'una empresa que no sabem ni on està hostatjada. Imagineu-vos un futur on a més poguéssim registrar aquestes converses i a través d'aquestes converses poguéssim detectar d'aquestes persones, d'aquestes xerrades, m'ho he apuntat perquè mai me'n recordo, el vocabulari, la pronunciació, l'entonació, la cadència, la inflexió i el dialecte. Tot això, no? Imagineu-vos un futur en el que ja entrem en l'àmbit de les neurotecnologies, on gràcies a un cinturó que jo puc posar-me a la cintura i que emet ones, les persones sense visió poden tenir una composició de l'espai a través de les vibracions que aquest cinturó els hi té a la pell, no? Imagineu-vos un futur on persones sordes poguessin escoltar amb les vibracions d'una diadema o d'una pulsera que tradueix el so amb impuls elèctrics. Imagineu-vos un futur on persones cegues poguessin veure gràcies a la decodificació de les imatges en impulsos elèctrics que es transmeten al cervell a través d'un implant, d'una eina que es posa a la llengua. Imagineu-vos un futur on jo pogués moure un robot amb el decodificació neuronal de, és a dir, una mena de casco, aquí veieu la fotografia, on a través de la decodificació de l'activitat neuronal jo puc moure un robot de manera remota. Imagineu-vos un futur en el que persones que no poden parlar fossin capaços de fer-ho a través d'un implant, d'un xip que els hem implantat al cap. Imagineu-vos un futur, i ara entro en el món del treball, que tinguéssim càmeres que poguessin controlar en temps real la fatiga o la distracció dels conductors, no? Si desvien la mirada, si miren el telèfon. Imagineu-vos un futur, no? Imagineu aquest futur tan remot, tan raro, no? Imagineu-vos un futur on tinguéssim roba intel·ligent, on jo pogués de manera controlar ergonòmicament quin és l'esforç que fa un treballador o un esportista, no? I que la màquina digués, no, el múscul que tens avui té fatiga, avui jugues fins al minut 55. Imagineu-vos un futur que a més pogués en temps real controlar ergonòmicament què fan els treballadors. Ja no us dic el control de les emocions a través de càmeres biomètriques, no? Imagineu-vos aquest futur, no? Imagineu-vos un futur, i aquí ja entrem en una dimensió bastant divertida, en un futur una mica distòpic, on jo puc, a través d'una eina, aquesta diadema que jo tinc, que podeu veure aquesta fotografia, que permet a les empreses rastrejar les ones cerebrals i detectar diversos nivells de tensió i d'estrès. Imagineu-vos un futur on jo puc mesurar la càrrega cognitiva de l'activitat d'un treballador.
distingint entre diferents fases. Molt concentrat, menys concentrat i estic jugant al solitari. No? Imagineu-vos un futur en el que jo em puc posar una diadema al cap i puc mesurar el risc de microson d'un treballador. I, per exemple, que els conductors d'autobusos de Barcelona doncs, no s'adormin mentre estan conduint. Val? I aquesta diadema el que fes és controlar a través d'ones cerebrals aquesta activitat, no? O aquest risc. No? Si aquest futur fos així, no? Aquest futur tan distòpic, tan remot, jo em començaria a preocupar per les meves dades mentals. Em preocuparia, començaria a preocupar-me. És més, estaria, no dic en un estat no de pànic, però sí bastant inquietant. No? Què són les dades mentals? No? Doncs bé, en aquest futur hipotètic, no? Jo podria tenir dos tipus de dades mentals. Dades neuronals, que serien aquelles dades que jo he captat a través d'eines que directament el que fan és registrar la meva activitat neuronal, o bé dades obtingudes que no siguin pròpiament d'eines neuronals, com per exemple doncs mesurar la corba emocional de l'Ignasi a través de la música de Spotify. No? Jo puc inferir a través del tipus de consum de determinades coses, del meu determinat comportament, determinats estats d'ànim de les persones. D'acord? Tant les dades neuronals com les dades no neuronals configuren aquesta nova entitat que jo qualifico, no? Que està per definir, que són aquestes dades mentals. No? I el que fan, bàsicament, és mesurar estats mentals. Estats mentals. D'acord? I per el concepte estat mental, doncs, afegiríem tot allò que passa darrere d'aquesta paret que és el cervell, no? El crani. D'acord? Perquè cal tenir en compte dues coses quan parlem del cervell. La primera és que el cervell, a diferència d'altres òrgans del cos, no emet cap senyal de la seva existència. No té sensors. L'estómac es mou i fa soroll. El cervell, l'única manera que tenim de saber que el cervell existeix, és com diria Descartes, és que pienso, luego existo. Però no sabem, el cervell no ens està enviant senyals. De fet, al cervell tampoc li arriben els impulsos de la llum i del so. L'únic que fa el cervell és decodificar els impulsos elèctrics que els diferents òrgans del so, els diferents òrgans que tenim, els sentits del cos, processa. Per tant, el cervell és un òrgan que està aïllat. Està aïllat. És una caixa tancada. Sí? Segona característica, molt important, i aquesta potser us sobta una mica, i és que el 95% de la vostra activitat cerebral, el 95% és inconscient. Repeteixo, 95% de la vostra activitat cerebral està per sota del nivell conscient. No sabeu per què us enamoreu. No sabeu per què us agraden les coses. No sabeu per què us exciteu. No sabeu com sou capaços de llegir. No sabeu com és que em podeu veure sentir alhora. No sabeu com és que podeu arribar a casa conduint i pensant en la llista de la compra. No tenim ni idea. No tenim ni idea. Aquest 95% és el que jo anomeno el jo inconscient. És aquesta part de l'activitat cerebral que està a una profunditat que el meu jo conscient, la meva consciència, és incapaç d'accedir. D'acord? Sí? No sabeu com és que teniu bones idees. No sabeu, normalment les idees només veieu la seva arribada, no com s'ha gestat. Potser aquella idea porta el cervell gestant-la durant dies i dies i dies i de cop i volta, pum, eureka. I l'únic que veieu és l'arribada de la idea. No sabeu per què memoritzeu les coses. No sabeu per què les oblideu. Hi ha neurocientífics que parlen que aquest 95% en realitat és un 99%. Això porta a un debat apassionant que escapa, no? I l'Ismael ho ha plantejat, no? I és, bueno, i aleshores, Ignasi, tenim lliure albedri? Si el 99% de la meva activitat està fora de la meva consciència, jo qui sóc? Òbviament jo sóc el meu cervell, però tinc jo alguna mena de control sobre la meva activitat cerebral? Hi ha neurocientífics que diuen que en el fons la consciència és una mena de portaveu expost de coses d'aquell cos i ja ha pres la decisió. I és com una mena de portaveu que diu, ah, vale, no, hem girat cap aquí, pues, intento justificar expost pues, que estic fent això. No? Això ens porta a un debat
apassionant, eh? Però bueno, si voleu després en podem parlar, no? Per tant, la nostra experiència d'estar al càrrec de la nostra vida és simplement una simple suposició. D'acord? Això és molt important perquè si algú comença a conèixer els meus estats mentals, vol dir que està tunelant, està fent un túnel paral·lel a la meva introspecció. El mecanisme que jo tinc per conèixer-me a mi mateix és la introspecció. Si jo començo a decodificar els estats mentals de les persones, estic accedint a una capa de la meva ment que ni jo mateix sóc capaç d'accedir. D'acord? Per això jo dic que si això és així, hi ha alguns indicis de que sembla que anem cap aquí, estem parlant d'una de les intromissions, segurament, i com us deia, la definitiva. No hi ha res més intrusiu al ser humà. És inconcebible. El risc que això planteja, ja us ho podeu imaginar, òbviament que afecta a dades personals, òbviament, però afecta moltes altres coses. Afecta el vostre sentit d'identitat, afecta el vostre sentit de la dignitat, afecta el vostre sentit de l'agència. Soc responsable realment del que faig? Si algú ha estat capaç de trastejar els meus estats mentals sense que jo ho sàpiga i condiciona el meu comportament, fins a quin punt soc responsable de la meva conducta? Quanta més informació compartim, més possibilitats hi ha de que a través de la inferència es puguin deduir estats mentals. Encara no anem amb diademes neuronals al cap, però compartim tantes coses de la nostra vida que, tal com feien els conductistes al segle passat, podem inferir molts estats mentals de les persones. L'automatització, el big data i, òbviament, la parametrització constant de la nostra vida permet que això sigui possible. De fet, hi ha molts estudis que determinen que un algoritme és capaç de detectar els estats emocionals de les persones molt millor que una persona, amb un marge d'error més petit. No us vull, bueno, us vull espantar una mica, eh? Això us he de dir. Aquesta és una mica la meva... Perquè tot això, com és que és així? I aquí apel·laré a un dels grans psicòlegs de la història, que és Kahneman, a qui li van donar el Premi Nobel d'Economia. Kahneman explicava el cervell a través d'una metàfora que no vol dir que tinguem dos cervells, no? Ell diu, no, el cervell funciona a través de dos mecanismes, no? El sistema 1, que és un sistema automàtic, no controlat, sense esforç, associatiu, ràpid, és allò que ens permet, després de molt entrenament, per exemple, arribar a casa conduint, sense pràcticament haver de pensar. Va? O bé allò que ens fa reaccionar ràpidament davant d'una determinada situació, no? El sistema 2 és un sistema reflexiu, controlat, laboriós, deductiu, lent i perezoso, no? És, ara no em surt la paraula en català, lazy, no? Mandrós, no? I segueix unes normes. El fet de que si haguéssim, perdoneu, si haguéssim d'identificar un personatge de ficció amb el sistema, no? Ja m'ha sortit la foto, doncs diríem que el sistema 2 seria Mr. Spock, no? Suposo que tots més o menys sabeu qui és, no? Depèn de quines generacions sigueu, doncs igual no, no? No? És molt, molt cartesià, no? I si haguéssim d'identificar un personatge amb el sistema 1, i no vull ofendre ningú, no vull ofendre ningú, pues, seria Homer Simpson. D'acord? Què vol dir això? La preeminència del sistema 1, bàsicament gairebé el 95% de la nostra activitat cerebral, és que si es fes una pel·lícula, i això ho diu Kahneman, diu el sistema 2 seria el personatge secundari que es pensa que és el protagonista. Va? Ara bé, la preeminència del sistema 1 no vol dir que siguem estúpids. No ho som. No ho som. No som estúpids. Però el fet de que el sistema 1 funcioni d'una manera tan preeminent fa que el sistema 1 pren el que es diuen heurístiques, són atajos. Pren decisions saltant-se, no?, alguns dels processos. I l'ús d'aquestes heurístiques, és a dir, aquests salts en el raonament, fa que ens equivoquem de manera sistemàtica. I aquest és el concepte dels famosos biaixos. Tenim biaixos perquè el sistema 1 actua de manera automàtica, els salta alguns processos del raonament cognitiu i fa que de manera sistemàtica ens equivoquem. La sistematicitat és molt important. Per què? Perquè vol dir que tots els éssers humans
Tots els homo sapiens venen amb aquest defecte de sèrie. Sí? I això direu, bueno, Ignasi, això per què és important? Bueno, ara veurem. Per què és important? Perquè el sistema 1 el que fa és que aquesta sistematicitat en els errors, i ara ho veurem, fa que jo pensem que els éssers humans necessiten ajut per prendre les decisions. Si tots els humans ens equivoquem de manera sistemàtica, fem compromisos de matrimoni equivocadament, signem hipoteques sense tenir tota la informació, ens equivoquem conduint, no podem superar l'estrès postvacacional, no som prou disciplinats per anar al gimnàs, tot això fa que aleshores pensem que les màquines ens poden ajudar a prendre aquestes decisions. Sí? Com que els humans ens equivoquem de manera... No? Som en un 95% Homer Simpson, doncs deixem que les màquines supleixin totes aquestes carències de sèrie que tenim. I això què ha donat peu? Al solucionisme tecnològic? Inundem casa nostra de màquines? Per què? Per superar totes aquelles carències que tenim de sèrie. Per tant, quina serà la tendència del mercat? Pues ajudar a suplir les persones aquelles carències que tenim de sèrie. L'escenari, per tant, és que el nivell d'intrusió de tota aquesta maquinària tecnològica que ara ens envolta i que fa 20 anys ningú s'hagués imaginat que podria ser una realitat, doncs segurament està en la primera fase. Doncs encara té molts àmbits per ocupar. Molts àmbits. Si fa 20 anys algú ens digués que ens instal·laríem un micròfon voluntàriament a casa, no ens ho creuríem. Si la policia digués que demà instal·la un micròfon a casa de tots els ciutadans, tothom estaria al carrer fent una manifestació. I ho regalem ara mateix al Nadal, és el regal estrella. No? Aleshores, i ara tornaré més a això, eh? Quina particularitat doncs tenen les dades mentals? No? Aquesta preeminència del jo inconscient, no? Aquesta part. Doncs bé, tenen quatre atributs que jo fa que les converteixen en unes dades molt particulars, molt particulars. La primera és que són preconductuals, és a dir, permeten anticipar què farà una persona a continuació. Hi ha un experiment neurocientífic que és increïble, que és l'experiment de Benjamin Libet, que en el que el cervell és capaç, és a dir, quan jo faig aquest gest d'aixecar l'ampolla, diversos mecanismes de detecció, no, de processament de la meva activitat neuronal permeten o demostren que abans de que jo sóc conscient de que vull aixecar l'ampolla, el cervell una estona abans ja ha enviat la senyal elèctrica per fer-ho. Aquest decalatge de temps pot arribar fins a 10 segons. És a dir, el cervell, el jo inconscient, ha enviat 10 segons abans l'impuls elèctric abans que la meva consciència sàpiga que volia aixecar l'ampolla. 10 segons. Aquí, com us podeu imaginar, la idea del lliure arbitri està a Mart. Val? O sigui, queda molt lluny. Segona característica. Si jo sóc capaç de desxifrar els estats mentals, puc fins i tot saber quina és la teva precognitivitat. És a dir, puc saber o puc intentar intuir què pensaràs a continuació. D'acord? Tercer atribut. Les dades mentals el que fan és puc jo no només pensar, sinó també quines seran les teves intencions, quins seran els teus sentiments, quins seran les teves emocions. De fet, hi ha uns estudis apassionants que descriuen sobre les emocions. Les emocions, segons aquests estudis neurocientífics, venen a dir que les emocions no són una reacció externa, sinó que les emocions és una construcció d'un mateix. Val? Per tant, si qualsevol emoció és el resultat d'una construcció meva, vol dir que si jo sóc capaç d'entrar en el teu estat mental, podria fins i tot alterar les teves emocions. Si jo sapigués o volgués influir sobre el comportament de determinades persones, doncs podria, durant en aquelles recomanacions de Spotify que rebo la setmana, doncs començar a posar-me cançons al Tom Waits i potser aquella setmana començaria a estar una mica més deprimit. D'acord? Perquè jo podria mirar d'influir. Ara us ho poso en un exemple molt... Bueno, però això es pot sofisticar moltíssim. Moltíssim, no?
I per una altra banda, aquestes dades mentals tenen un atribut que és la metacognitivitat. Què vol dir això? Que no només, és a dir, no només determinen una zona cerebral, sinó que determinen uns atributs essencials per a la nostra identitat, que és l'autoconsciència, l'autoreflexió, la introspecció i la presa de decisions. És a dir, desxifrar, arribar a conèixer, tunelar en paral·lel a la meva introspecció, em permet desxifrar tots aquests quatre atributs que tenen les dades mentals. No es tracta només de dades personals. No són només dades personals. És el que em fa humà. Soc humà gràcies a aquests quatre atributs. Soc una persona conscient, digna, identitat, no? De mi mateix, i que puc pensar de la meva pròpia existència perquè penso ergo existo, gràcies a aquests quatre atributs de les dades. Si resulta que algú comença a remenar en el pati neuronal de les persones, Houston, tenim un problema. Tenim un problema. Aquests errors sistemàtics, com us deia, no? Sobre aquesta dimensió, aquests atributs de les dades mentals, el que fa, el que us deia, no? És aquesta proliferació de l'automatització, no? D'una manera menys sofisticada és el que els economistes ara anomenen el behavioral economics, no? Que és els famosos nudges, no? Aquestes empantetes, no? O el que es diu el paternalisme llibertari, no? És a dir, com que els éssers humans durant molt de temps, no? Durant moltes hores al dia són Homer Simpson, deixem que d'una manera institucional l'Estat els ajudi a aconseguir allò que volen, no? I és per això es diu paternalisme llibertari, perquè hi ha un paternalisme de l'Estat, però hi ha una opció de drop-out. Mira, jo si no vull no ho faig. No? Això és el que proposa aquesta corrent de l'economia apassionant, apassionant. Però hi ha un altre corrent, i es diu, bueno, doncs en comptes d'utilitzar el paternalisme llibertari, utilitzem l'automatització. Deixem que les màquines prenguin decisions de tot el que nosaltres estem fent. No? I a través de l'analítica predictiva i la detecció de patrons, jo sóc capaç d'anticipar el futur. És a través del coneixement del passat que jo puc projectar escenaris futurs. I aquí ens trobem amb un dels grans dilemes filosòfics de David Hume, no? Fins a quin punt jo puc conèixer el futur a partir del coneixement del passat, no? I això ens portaria a una discussió apassionant també, no? La qüestió és que estem en un entorn on hi ha una estructura computacional ubiqua, cada cop més, on hi ha una recopilació i tractament de dades enorme que permet determinar aspectes psicomètrics de la personalitat, però també aspectes emocionals i aquells aspectes més del pensament de les persones, no? Ara mateix vivim en una barra lliure d'antropometria. Estem, tots vosaltres teniu una espia a la butxaca, segurament, que és el vostre telèfon mòbil, que està parametritzant constantment, gràcies al seu acceleròmetre, al GPS i al giroscopi, on i què esteu fent. Si a més porteu una pulsera que us va detectant les pulsacions i aneu navegant per internet, doncs a més puc fins i tot parametritzar, doncs, estats emocionals i vinculats a reaccions biològiques. I aquí ho podem complicar encara molt més, o sigui, aquí podeu afarcir totes les capes de complexitat que vulgueu. Clar, si això és així, les intencions, les emocions i les decisions de les persones ja poden ser llegides. Les puc inferir. Les puc inferir. Puc tenir un marge d'error, però és un marge d'error molt més petit del que qualsevol humà hagués pogut mai predir. Màquines pronosticadores creen i refinen contínuament una teoria sobre la vostra personalitat i prediuen què és el que voleu fer, què és el que voleu pensar, què és el que voleu sentir, què és el que voldreu desitjar. Val? Fins i tot podríem arribar a que l'algoritme us coneixi millor que vosaltres a vosaltres mateixos. Jo no recordo com estava emocionalment el gener de l'any 23. Spotify potser sí que ho pot saber. Aleshores, és com si les màquines ens diguessin: no pateixis, no pateixis, deixa't portar, sabem el que faràs. Sabem on vols anar de vacances, sabem què et vols comprar, sabem a qui vols votar, etcètera, etcètera, etcètera. Per què? Perquè tenim un sentit de la privacitat absolutament, i no sé si està malament que ho digui en aquest foro, no? Però o almenys la societat té un sentit de la privacitat li dona molt poc valor. Molt poc valor. Només cal
veure com signem les cookies. Jo un dia, potser ho heu fet, mireu quan dieu que sí a les cookies, quantes empreses esteu autoritzant a fer el seguiment del vostre navegació en qualsevol dispositiu. És al·lucinant. Al·lucinant. Són desenes d'empreses que estan parametritzant les engrunes digitals que deixeu, com Pulgarcito. I això ho fem alegrament. Jo no sé com ens veuran d'aquí 100 anys les futures generacions, no? Però pot ser que ens vegin com... O, bueno, igual la societat estarà molt pitjor, no? Però si està ara millor, potser diuen que ingenus érem, no? Com vam acceptar tot això, no? La qüestió, aleshores, és que tenim una amenaça enorme. Bueno, no sé si ho heu captat, el missatge que jo us estic intentant traslladar, no? L'amenaça és brutal. Brutal. Estem decodificant processos mentals molt profuns que ni jo mateix sóc capaç de desxifrar. D'acord? I això permet que algú pugui agullonar, no? Aguijonear en el meu jo inconscient. Pugui, no, allò, no? Posar aquell anunci, aquella cançó, aquella notícia, aquell clip a Instagram que dona imatge X. Ara que a Twitter, per exemple, no hi ha filtres, pots veure imatges molt bèsties, doncs puc condicionar, o sigui, és que, i com que estem allà tan alegrement deixant els vídeos i tal, i penseu que cada vegada que esteu passant els vídeos es controla exactament on pares el dit, on puges, on baixes, què estàs mirant, en què t'has parat. Tot això es va parametritzant, totes aquelles engrunes anem deixant es van parametritzant. No hi ha un desperdici de res. Hem convertit el món en un granero de datos. Granero de datos. Aleshores, si aquests algoritmes estan començant a accedir a aquests nivells tan profuns, poden murmurar-nos, no? Susurrar-nos, por debajo de mi nivel consciente, sin que yo sea capaz de percibirlo, i en aquest nivell condicionar el meu comportament. I això planteja tres preguntes jurídiques que crec que són clau. La primera és, la meva llibertat està amenaçada? Si algú és capaç d'alterar de manera subliminal allò que penso, que faig, això condicionaria? És a dir, sóc lliure, realment? En segon lloc, el consentiment, que és un element clau de la protecció de dades, però de tota la teoria general del contracte i de tot el sentit de la ciutadania, el consentiment està amenaçat? Home! I en tercer lloc, en quina mesura puc ser jo responsable dels meus actes? Val? I ara ho aterrarem una cosa que veureu que l'Ignasi, home, Ignasi, potser se t'està anant una mica de frenada. Bueno, potser sí, però us donaré una dada normativa perquè veieu que aquest risc no és tan distòpic. Val? I aquí ve una de les grans paradoxes. Ens hem de protegir davant de nosaltres mateixos. M'he de protegir davant de les intromissions en el meu jo inconscient. I el dret no està preparat per això encara. L'única manera que tinc jo de protegir-me contra mi mateix és incapacitar-me civilment. Però no, ningú vol això, perquè no estem malalts. Però si algú ha alterat de manera subliminal el vostre comportament, com podem desfer això? Com ho fem? És que no sé com fer-ho i us demano ajuda. Vosaltres que sabeu molt de dades, ara jo marxaré d'aquí amb un alleugerament brutal, perquè ara aquest problema és compartit amb molta més gent, no? Però jo tinc un dilema i és com em protegeixo de mi mateix davant de les decisions que jo crec que he pres conscientment quan he estat subliminalment condicionat. Penseu que la llei de publicitat espanyola prohibeix la publicitat subliminal. Prohibició absoluta. Prohibició absoluta. I què ens passa? Que tenim un reglament d'intel·ligència artificial on l'article 5 prohibeix cierto condicionamiento subliminal. No tots els condicionaments subliminals. Només certs condicionaments subliminals. Només aquells que em perjudiquin. Només aquells que jo acabi fent una cosa que no sabia que volia fer. Si algú jurista d'aquesta sala sap com, des d'un punt de vista processal,
demostrar que jo he fet una cosa que prèviament no volia fer, quan he estat condicionat, subliminalment condicionat, que em truqui. De veritat, qualsevol hora. No sé com ho farem. No sé com ho farem. Però clar, la pregunta és, el reglament d'intel·ligència artificial permet l'existència d'algoritmes que condicionin subliminalment la conducta i que no provoquin un perjudici a les persones. Home, jo penso, jo és que no vull ser condicionat subliminalment encara que em beneficiï, perquè si no tenim la paradoxa que jo dic del flautista de Hamelin, i és que ballarem sense saber per què. Estarem feliços, però no sabrem per què ho estem. Aleshores, aquest article que està molt bé perquè posa... Jo aquest article, a part, és una orgia de conceptes jurídics indeterminats. Ens podríem estar dies i dies intentant acotar exactament què és mermando de manera apreciable, alterar de manera substancial, tome una decisió que d'altre modo no hauria tomado. Uau, bueno, ens esclata el cap. No? És com, ostres, això com ho acotem? Com li posem, no? Com ho aterrem a la vida real? No? Perjuicios considerables. Ostres, això és són conceptes molt difícils de concretar, no? Aleshores, direu, bueno, i un laboralista què fa aquí? No? Què s'ha après? No? Què esmorza cada dia? No? No sé si per no esmorzar el mateix o si voleu esmorzar-ho, no? I és perquè jo crec que l'àmbit de les relacions laborals serà una de les zones zero d'aquesta intromissió. Per la via de la prevenció de riscos laborals, exigirem que els conductors de la ciutat de Barcelona dels autobusos portin la diadema perquè no s'adormin. Els propis treballadors portaran aquells anells que controlen la seva qualitat de la son. Els propis treballadors és possible que vulguin preservar la salut mental i que portin una diadema que digui que quan estàs una mica passat de voltes, doncs aquell dia no vagis a treballar. Per tant, com que cada cop més estan proliferant totes aquestes neurotecnologies, el risc que ja existeix, i és que algú pugui començar a decodificar aquests estats inconscients, augmentarà exponencialment, canviarà en diversos ordres de magnitud. I hi haurà fins legítims que potser justifiquin l'ús d'aquesta tecnologia. Jo puc pensar que determinats conductors hagin de portar determinades diademes. De la mateixa manera que puc pensar que en determinats contextos, o depèn de quin tipus de situacions, sigui raonable que hi hagi un control biomètric de les emocions amb els pilots per evitar que algú tingui un impuls suïcida. D'acord? És a dir, moltes d'aquestes situacions que ara potser ens semblen intolerables, la història ens ha demostrat que totes aquestes intoleràncies han anat caient com muros d'arena. Moltes. Per això necessitem un dret fort. No? Més enllà de la tendència de la societat, no? Que pugui tenir una visió més relaxada. No? Si vosaltres pregunteu a nois de 14 a 15 anys i els hi pregunteu per la privacitat, el sentit que tenen ells de la privacitat és que no hi ha cap problema. El profit que extreuen de l'ús d'aquestes tecnologies que són gratis és tan elevat que minimitza al zero el risc implícit. No li donen cap valor. Ara, si jo els perseguís un dia als meus alumnes de la universitat pel carrer, em posarien una denúncia. Però portar un mòbil a la butxaca que encara els parametritza molt més no els hi suposa cap problema. D'acord? O si jo anés un dia a casa vostra a instal·lar un micròfon, el dia següent estaria amb la denúncia. Sí? Aleshores, què és el que jo proposo i acabo? No sé quant temps porto, Ismael, com que no estaves a la taula no sabia quant temps... Bueno, però, sí? Em queda aquesta diapositiva i ja està. Què és el que jo proposo? Doncs bé, jo proposo la creació d'un nou subjecte jurídic que bàsicament el que ha de fer és protegir aquestes dades mentals. Quin és aquest subjecte jurídic? És el jo inconscient. El dret s'ha ocupat bàsicament en atendre, respondre
els problemes jurídics d'aquest 5% de les persones, d'allò que fem conscientment. No? El dret penal pot ser que també hagi escarbat una miqueta, no? Per saber de les intencions, de les... però en general sempre ens hem mogut en l'espectre de lo conscient. I aquest espectre de lo inconscient, que és fins a aquest 95%, no ens ha calgut preocupar-nos, bàsicament. Per què? Perquè estava protegit pel nostre crani. Però aquesta barrera s'està esmicolant. Ja podem començar a decodificar-ho. No? Llavors, la meva proposta, hi ha diverses propostes. Hi ha una proposta que és de la Neuro Rights Foundation, que és una, està fent una feina brutal, que està dient, escolteu, com que les neurotecnologies estan en una vis expansiva brutal, hem de començar a protegir totes aquestes dimensions de l'ésser humà. I estan parlant de crear una nova fornada de drets fonamentals. Val? No em dóna temps a exposar-ho, però bàsicament hi ha un debat a nivell del dret internacional públic apassionant sobre si cal o no cal crear aquesta nova fornada de drets, o bé, amb els que ja tenim, només cal fer un tuning, no? Tunejar-los una miqueta i adaptar-los a aquests nous riscos. Jo, la meva aposta és dir, bueno, sí, això està molt bé, però no cal que ens esperem a que tothom porti la diadema al cap. Perquè aquests processos mentals, aquests estats mentals, ja els podem començar a decodificar. Per tant, cal que ens protegim des d'allà. I com ens podem protegir? A través de la protecció d'aquestes dades mentals i el que jo anomeno aquest jo inconscient. I que, quines dimensions hauríem de protegir? No? Primera, una, dret a la preservació a la ment inconscient. Ningú hauria de trastejar en el meu pati neuronal. Ningú. Ni tan sols per la via de l'article 5 de la llei de reglament. No. És que si un algoritme em produeix un benefici i m'ha condicionat subliminalment, escolta, la meva llibertat, dignitat, identitat pot veure's afectada. Per tant, és que zero. Tolerància, zero. Zero, zero, zero. Segon, dret a la mineria amb bucle tancat. Què vol dir això? Recopilar dades no és dolent. No passa res. El problema és quin ús en fas d'aquestes dades. Els futurs o els cotxes de la Unió Europea, a partir ara no recordo de quina data, hauran de portar com una mena de caixa negra que el que fa és recopilar les dades dels vehicles i funciona amb dos principis. Un és que no pot identificar la persona que està conduint, dos, les dades es matxaquen. Es va reescrivint constantment. Jo pregunto, per què no exigim que la Rumba funcioni amb aquests paràmetres? Per què el telèfon no té aquest funcionament? Per què la rentadora no funciona així? Per què la nevera no fa així? Per què la roba intel·ligent no funciona amb aquests paràmetres? És que no ho entenc. No ho entenc. Tercera, dret a la transparència. Si en algun moment tu estàs recopilant dades en aquest nivell, si és... avisa'm. Avisa'm. I titularitat psicomètrica, però prohibint la seva transacció. Perquè si ho deixem en mans d'individus amb un sentit de la privacitat molt laxa, doncs això és un festival. Tercera, prohibició total a la intervenció subliminal. Zero. Zero. És que no ho podem tolerar. És que en sèrio, la nostra democràcia està en perill si acceptem que la Unió Europea fomenti la producció de software, algoritmes, que poden condicionar en aquest sentit. Quarta, en el cas de que jo hagi estat subliminalment condicionat, hauria de poder-me oposar, però això seria difícil, primer hauria de ser conscient de que he estat subliminalment condicionat. No? Aquesta quarta dimensió doncs, és una mica un brindis al sol, però bueno, l'hem de posar, perquè si algun dia me n'adono, doncs, almenys que pugui dir-ho. I quarta, l'última, i aquesta és molt interessant, crec que és molt interessant, és jo no hauria de ser responsable ni culpable d'allò que jo faig si he estat subliminalment condicionat. Però això planteja uns problemes jurídics. Crec que és un nou dret. Llavors necessito ajuda. Perquè no, mi CPU està a tope. Llavors, aquesta és una mica la meva idea, no? D'això que jo us volia dir, no? De la protecció del jo inconscient. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bona tarda a tothom.
després d'aquesta intervenció jo m'atreveixo a titllar de brillant i a més no se'm sent? Sí? Sí? De brillant i a més que a molts, no? Ha obert doncs aquí un nou món, podríem dir, i en el qual doncs hi ha molta feina per fer i per tant deixes aquí bueno, una petjada jo crec que rellevant i ens has plantejat, abans ho comentàvem amb el Xavier, algun dels temes que tu has posat sobre la taula indirectament a través de la protecció de dades ha sigut plantejat a casa nostra, no? I deia, ostres, hem de revisar aquests dictàmens que hem fet i veure'ls també amb aquesta nova perspectiva i aquesta nova vessant en la que haurem de procurar tenir molt, molt present el del jo inconscient. No? Bueno, moltes gràcies a tots per ser aquí, gràcies al director de l'escola de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, el ponent, el doctor Beltrán d'Heredia, i a tot el personal de les dues institucions, així com els alumnes que doncs, avui veniu en aquesta conferència final que posa doncs, ja doncs, el punt final, valgui la redundància, en aquest curs que heu fet. No? Agraïu-vos el vostre esforç que heu fet durant aquest any i agrair també l'esforç que ha fet el professorat. Em consta que ha estat aquest un bon curs, un curs doncs, molt compactat i que s'ha treballat molt bé i aquestes coses sempre són d'agrair. En l'inici del curs jo us deia que ja requeriria el vostre esforç perquè és un curs de moltes hores, que és un curs que a més es dona molts coneixements, però que nosaltres també hi volíem posar una altra cosa i que és important, creiem, eh? I que això forma també part de la filosofia del que és doncs, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i és el fet de la necessitat de compartir coneixements, de compartir doncs, els temes que tenim sobre la taula, que els puguem discutir i que, per tant, a partir del coneixement de tots, doncs, també puguem fer créixer doncs, el coneixement comú. Per tant, ha sigut, jo crec que això ho hem lograt o ho heu lograt al llarg del curs, que ha estat positiu i que durant aquests mesos d'aprenentatge, on hi ha hagut doncs, tractaments d'aspectes jurídics d'interpretació de la normativa de protecció de dades, també heu fet, doncs, heu analitzat a fons doncs, temes més concrets, com pot ser tot el tema de la videovigilància, l'estratègia europea de dades, la transferència internacional, les tecnologies emergents, que aquí en parlàvem de tecnologies emergents, i aquí doncs, hi té un punt important el paper que hem de fer casa nostra com a Autoritat de Protecció de Dades de Catalunya, però també el paper que teniu tots i cadascun de vosaltres, els delegats de protecció de dades, i que som molt conscients doncs, que hem de poder estar al vostre cantó per donar-vos el suport que necessiteu. No? I per tant, necessitem tots plegats aprofundir en diverses coses, i és en el coneixement doncs, de les novetats i dels àmbits jurídics nous que tenim sobre la taula, també sobre els tecnològics, perquè ho estem veient i avui doncs, aquí ha estat també una forma de veure-ho d'una forma molt clara i molt transparent, de veure com tot això ens afecta, com afecta el dret de les persones i, per tant, ens correspondrà a l'autoritat mirar de tenir tot aquest aprenentatge, tota aquesta formació, formar també els delegats de protecció de dades i fer-ne difusió. No? La neurotecnologia, que aquí es parlava, i les neurosdades són dos conceptes que actualment s'estan posant en relleu i ho entenem, no? El per què s'està fent, perquè doncs, verdaderament la dimensió, no? Quan parlaves d'aquests percentatges, no? Jo m'atrevia a dir, és igual si és el 95 o el 99, és, la desproporció és tan brutal que és evident que tot allò que passi per aquest inconscient doncs, té una afectació doncs, d'una dimensió molt més alta que no pas sobre el conscient. No? I n'heu parlat també, i és important, de tot el tema que fa referència a la intel·ligència artificial, aquest article 5, no? 5è, que ens citaves, però tants altres que podríem citar,
però que ens afecten com a persones responsables en matèries de protecció de dades, perquè sabeu perfectament que el reglament d'intel·ligència artificial, que ja és una realitat a nivell europeu, doncs ens dona a nosaltres, a les persones que doncs treballem en la matèria de la protecció de dades, doncs ens dona competències. Ens dona competències a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, però també a aquells que esteu al peu del canó amb les diferents institucions o empreses com a delegats de protecció de dades i que per tal cal que tingueu el coneixement i les afectacions que aquestes en puguin derivar. Per tant, és important que puguem identificar, analitzar, comprendre i prendre consciència doncs, de quines són les noves tecnologies emergents, com pot afectar i també del dret, no?, que en paral·lel o en posterioritat en moltes ocasions sorgeix i per tant quines respostes es donen. És per això que ens agrada, i jo crec que no només ens agrada, sinó que ens veiem obligats a llegir, a escoltar i a convidar experts com el doctor Beltrán d'Heredia perquè doncs, ens aproximi a una realitat que ja la tenim aquí i que cal i és necessari que ens plantegem. No? Alhora, doncs, l'autoritat catalana, almenys el que fa a nosaltres, segur que les altres autoritats també treballen en aquesta matèria, creiem que més enllà d'aquest camí que estem fent, n'hem de fer un altre en paral·lel, que és el treballar conjuntament amb les organitzacions internacionals, amb el GPA, amb la Red Iberoamericana, amb altres institucions a nivell europeu. Per exemple, nosaltres procurem estar, hem tingut la sort de poder ser propers a la CENIL, no?, el nostre paral·lel a nivell francès, però amb d'una dimensió que ja ens agradaria, però que lògicament jo crec que com a país no hi hem de renunciar i que hem de procurar doncs, créixer per poder donar una resposta doncs, als nostres ciutadans i a les nostres institucions. Per tant, en aquest context de noves tecnologies, de noves normatives, escolteu, ens hem de posar les piles i hem de veure com aquesta actualitat que tenim aquí i a través doncs sí, del reglament d'intel·ligència artificial podem valorar els riscos, podem veure doncs, com mitigar-los i com gestionar-los. No? I tot això ho hem de fer des de les eines que tenim i en l'àmbit on som. Per això nosaltres hem cregut que és molt necessari i des de casa nostra hem fet un pla estratègic perquè tot el que és la vessant de la innovació, nosaltres segurament no serem la punta de llança respecte a la innovació que es faci en el país, però des de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades l'hem d'entendre, l'hem de conèixer, l'hem de poder seguir perquè també ens correspondrà en molts casos doncs, donar-hi resposta i per tant l'única forma de fer-ho és des del coneixement. I us haurem de facilitar a vosaltres aquestes eines perquè en pugueu donar resposta, insisteixo, des d'aquesta proximitat. Per tant, escolteu, la nostra responsabilitat és acompanyar-vos en aquesta formació, en la consulta i donar-vos eines perquè això sigui una realitat. Quan vam començar doncs, el curs que ara ja finalitzem, no us dèiem que havíem acabat de crear la xarxa de DPDs o els DPDs en xarxa, que ho hem fet conjuntament també amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i que n'estem molt contents, perquè ens dona la possibilitat que una eina que posem al vostre abast no sigui altra cosa que vosaltres esteu al centre per poder treballar, fer grups de treballs, aprendre nous coneixements, posar sobre la taula tots aquells dubtes, totes aquelles qüestions que se'ns plantegen contínuament i a partir d'aquí créixer tots plegats en donar una millor resposta. La xarxa de DPDs és avui una realitat on ja hi ha més de 230 delegats de protecció de dades doncs, inscrits a Catalunya, però a més, doncs, properament, el 3 d'octubre, farem la primera trobada presencial que ens permetrà fer el que volíem que féssiu vosaltres també en el curs, que és no només venir a aprendre i escoltar allò que se us deia, sinó precisament teixir complicitats entre tots vosaltres perquè això ajuda també a avançar. Doncs ara farem aquesta primera trobada el 3 d'octubre.
Em consta que alguns de vosaltres ja hi esteu inscrits, però us animo, en aquells que no ho heu fet, a que ho feu, perquè ens donarà oportunitats a presencialment conèixer-nos i estrènyer lligams, i al cap i a la fi, doncs això, escolteu, està molt bé el que ens ha vingut, sobretot després de lo que ha sigut la pandèmia, de trobar noves formes de treballar que ens han facilitat la vida, però que la presencialitat i el coneixement directe doncs, també és positiu. Per tant, insisteixo a encoratjar-vos a que hi col·laboreu, que hi participeu i que ens ajudeu, perquè és en benefici de tots que fem aquests grups de treballs de coneixement, que alguns d'ells, ara la Joana ja us en plantejava de nou, ja sabeu que la Joana és un personatge ben inquiet i que per tant ens ajuda també a créixer tots plegats. No vull dir res més, simplement moltes gràcies, felicitar-vos a tots doncs, per el curs que heu realitzat i a partir d'aquí doncs, donar els diplomes no?, que tenim ja per tots vosaltres. Gràcies.